Moltes gràcies, senyor alcalde. Gràcies i fins sempre a tota la gent del País Valencià. Amb aquesta frase es va acomiadar Kilian Cebrià, presentador del programa Catalunya Vespre, dels oients valencians el passat dimarts 21 de gener a les 8 de la nit, abans del tancament de les emissions. Des d'aquest moment i després d'estar quasi 25 anys fent-ho, els valencians i valencianes hem deixat de poder sintonitzar Catalunya Ràdio en el dial 106.3, ni tampoc ICAT, Catalunya Informació, en el 87.5 de la mateixa freqüència. L'apagada ha estat conseqüència de l'expedient sancionador que el Ministeri d'Indústria va remetre el passat divendres 17 de gener a Acció Cultural del País Valencià, propietària dels repetidors que distribueixen el senyal radiofònic al País Valencià. El Ministeri d'Indústria ha acusat Acció Cultural del País Valencià d'haver instal·lat, entre comilles, estacions radioelèctriques sense autorització, tanque les cometes, i haver utilitzat, cometes, freqüències radioelèctriques sense autorització, tanque les cometes, per la qual cosa ha demanat el cessament immediat de la senyal. A més, l'expedient assenyala que les dues infraccions comeses per Acció Cultural poden comportar sancions de fins 500.000 euros cadascuna, motiu pel qual la Junta Directiva de l'entitat va decidir ahir posar fi a les emissions. Pareix ser que tant el Ministeri com la Generalitat obvien que des de l'any 1990 Catalunya Ràdio funcionava sense cap problema al País Valencià. Pareix ser que els governants del PP, cada volta més acorralats i esquitats per un innumerable nombre de trames i d'imputacions, han decidit cremar totes les naus i recórrer a la censura dels mitjans de comunicació, aquells que no li són afins, camuflant les seues decisions amb arguments tècnics inversemblants, però hi ha molta gent que ho diu i ho repetís. No ho aconseguiran. Tal com ha ficat de manifest Joan Baldoví, diputat de Compromís a Madrid davant del ministre d'Indústria. Aquesta decisió contradiu de manera clara la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritzades, que va signar en el seu dia, en nom de l'Estat espanyol, José María Aznar, que era president del govern. La Unió de Periodistes Valencians també ha lamentat el tancament de l'única ràdio d'àmbit autonòmic en valencià que es podia escoltar en el nostre territori. A hores d'ara, la nostra llengua sols es pot sentir gràcies a les emissions d'àmbit local i aprofite per felicitar així a totes les emissores locals que utilitzen amb dignitat la nostra llengua. Els governants del PP varen començar la persecució descarada de la nostra llengua, sobretot en el camp dels mitjans de comunicació, com he dit, començant per TV3, després Radio Televisió Valenciana i ara, finalment, Catalunya Ràdio i Catalunya Informació. Amb aquest nou tancament, el PP assoleix un objectiu més en la seva lluita en contra de la llibertat d'expressió, dels mitjans de comunicació i del poble valencià que vol viure en la seva llengua apostant per la convivència i pel plurilingüisme. Per tot això, demana el vot positiu a tots els valencians i valencianes d'aquesta corporació, vot positiu a aquesta moció. Moltes gràcies.